Bona tarda, benvingudes. Avui encetem un nou format de les lectures en veu alta, de mot en mot. Estem en directe al YouTube de Ràdio Televisió Cardedeu, una mica amb retard perquè els temes tècnics sempre necessiten el seu temps. Bé, avui presentem un recull de contes que es titula Incipit. Incipit és, vol dir la primera paraula o les primeres paraules d'un escrit, qualsevol. Vindria a ser com l'inici, en aquest cas, d'un recull de contes per adults. Aquest recull es va fer a l'Ateneu Barcelonès com a final de curs del 2012 hi ha uns quants relats escrits pels alumnes i les alumnes van acabar l'especialitat de conte. Hi ha unes 60-70 contes en català i uns quants també en castellà. Nosaltres n'hem escollit un, evidentment, en català, que es titula El principi era el verb. El principi, a mà. És que és important recalcar-ho. Està escrit per la Laura Gas de Cid. Jo he estat buscant, la veritat, informació d'aquesta noia i no he trobat res. He trobat que la Laura Gas és una actriu, però clar, no sé si és la de Cid, que havia estat casada amb el Toni Soler, però no sé si és ella o no. Vull dir que hi ha una incògnita a resoldre que no n'he pogut saber res d'ella. I com que en aquest recull tampoc hi ha una ressenya de cada actor, de cada escriptora o cada escriptor, doncs tampoc no en tenim informació, més que el conte que llegirem. Ja veureu que és un conte curtet, perquè tots els contes aquí doncs, tenen 3-4 pàgines, és curtet, però bueno, és una mica... Sí, el llegirem 2 cops i ja està, i esperem que us agradi. Comencem. Ja veureu que primer llegeixo jo, després la Ingrid, però totes dues llegirem a la vegada, perquè hi ha uns paràgrafs que els volem diferenciar i aleshores, doncs, una mica per posar-vos en context, es tracta d'una dona que vol escriure un conte i totes, com el que pensa, no?, a l'hora d'escriure un conte. Vindria a ser això. Al principi era el verb. La pensadora d'un presumpte conte passeja per la fageda amb xancletes de piscina, d'una bosseta negra d'enganxet creuada a l'espatlla. A dins hi té una llibreta i un boli per si li arriba la primera frase. També porta el reflex penjant de l'espatlla. Ha sortit d'hora. El bosc encara crepitava. La rosada feia efecte de pluja i se sentia el petarreig intermitent de l'aigua lliscant fulles avall. Avall, se n'ha anat també la primera idea. Havia pensat que, sent el seu primer conte, caldria implicar-s'hi i parlar d'un tema d'actualitat. Però al principi se li ha anat podrint com les cireres que ningú ha collit. En Joara Diouf puja a l'autocar que el durà junt amb els altres 32 senegalesos a Lleida. Li han assegurat que allà hi ha feina de temporer per collir fruita dolça. Els últims 2 mots l'han portat a Cantallops, a la setmana que va passar fa 20 anys amb en Carlos aclarint presseguers. En Carlos era un nòvio d'aquells que es queden per sempre a un replec del cervell. A mesura que feien caure els brots petits de préssec i deixaven la branca ben clara, la seva relació es va anar espessint per dintre. Fa un any que no en sap res. A l'última trucada, ell li va dir que el mal li havia passat al coll. Feia una veu metàl·lica, gairebé no l'entenia, que quan acabés la quimio li trucaria. Un any de silenci. Ella no gosa trucar. Ja és ben bé el cor del bosc. S'ha creuat amb una bici de muntanya, 2 cavalls i 3 gossos passejant els seus amos. Quan s'ha apartat del camí per deixar passar els genets, ha vist un bolet estrany i de seguida ha preparat la càmera. Té forma de rovelló gegantí amb el barret girant del revés, com un guant. Mira com ha quedat la foto i s'adona que, just al peu de la tija, hi ha un punt de podrit que sembla una porteta d'entrada. La pensadora prova el gènere fantàstic.
Nordri, el gnom que fa de professor de ioga, surt enfurismat de la seva casa bolet, decidit a denunciar el seu veí, el gnom constructor d'Urin. Uf, diu en veu alta la rumiadora alhora que somriu. Quina mandra, requereix massa imaginació. Tomba per un corriol estret i ombrívol que surt a la dreta del camí per on passen els carros de cavalls. Vol fugir dels pixapins com ella. Els verds d'ara són els que més li agraden. La fulla de faig nova de trinca es veu tendra i brillant, forta i decidida a resistir tot l'estiu. Lluny de les veus i dels clics fotogràfics s'estira sobre la catifa de llum de fulles, sota un faig d'escorça llisa i grisa com la porta d'un elefant prim. Segueix barrinant un bon inici. En Josep porta ja 2 quilòmetres corrent pel bosc amb l'estranya sensació que té algú al darrere. Sap que això és del tot impossible perquè hauria sentit les petjades sobre les fulles seques del terra. Però aquest pessigolleig constant que nota el clatell s'atura per fer veure que fa estiraments i gira el cap enrere. No, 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 diu aixecant-se ràpidament. Ha sentit un camp fred que li torna a recordar en Carlos quan les primeres nits de dormir plegats li explicava històries de por. Així ella se li arrambava més. La que més li en feia era la de l'esperit que a les nits es dedicava a tallar els peus dels que dormien. Sacsa el cap per expulsar-se la por i conclou que de misteri, no. Que el poe era massa gran. Que millor serà que torni a casa. Que a veure si el que passa és que no té res a dir. Que la humitat li ha entrat a tot el cos i que ja no té espai per principis de compte. L'endemà agafarà un tren a València i es presentarà a casa d'en Carlos. Sí. Serà valenta. Quan és a punt d'agafar el trencant que la portarà on ha deixat la moto, veu un conjunt de fajos amb les branques desdoblades. Com els arbres sintàtics del col·le. Sintagma nominal, sintagma verbal, nucli, predicatiu i atribut. S'atura per fer una foto i llavors li ve, trau el llibret amb el boli i apunta. La pensadora d'un presumpte conte passeja per la fageda amb xancletes de piscina. Algun comentari? Sabeu què llegia la Ingrid en aquest moment? Perquè li passava el micro i què llegia exactament ella? Els fragments que ella llegia, què us sembla que podien ser? No sé, jo a mi m'ha fet la sensació que és el que ella anava pensant com a inici dels contes, no? O sigui, possibles inicis per començar el conte, després continuar, el que passa que bueno, hi ha un moment que diu que no acaba de trobar el què, no? I el que passa que avui no dormiré pensant que em tallaran els peus, eh? Tothom ha pogut seguir una mica el que passa? Sí, més o menys, sí. Està xulo, eh? Bueno, a mi m'ha agradat molt, la veritat. No, no, era això. Sí? I vols comentar per què? Bueno, no sé, la manera d'escriure, no? El vocabulari també, bueno, no sé, diferent potser també de lo que havíem llegit, no? Bueno, no ho sé. I pots dir per què? Per què et sembla diferent? Home, l'estil és totalment diferent. Comparat amb els últims que vam llegir, per exemple, és que no té res a veure. No sé dir en què, però ho trobo totalment diferent. Sí, sí. Sí, sí. Jo m'he despistat totalment quan ha fet aquell primer canvi que has llegit tu. I clar, llavors he perdut allò que perds aquells segons i dius, any, què està passant? Però no se m'ha acudit, de pensar això. Llavors he dit, potser que està contant dos històries paral·leles, però veia que no, bueno, en fi, que he perdut el temps pensant què estava passant. Però m'ha agradat. Em passa com a tu. Sí, ara has dit una cosa interessant, Anna, de les històries paral·leles, no? Estaria bé que en una segona lectura potser penséssiu quantes històries arriba a explicar en aquest sol conte, no? És un conte curt, però no és curt, perquè no només explica una història, no? I penso que està bé veure com l'autora, no? les va narrant cadascuna d'elles.
I sí, efectivament, quan llegia la Ingrid, eren els possibles inicis de conte que ella li barrinava, no? I que li venien al cap. I jo deia, Ingrid, ho hem de fer separat, perquè si no, si ho llegeix només una, queda estrany, no? Sí, i a part de diferents línies narratives, també hi ha diferents línies del temps. No sé si també podeu parar-hi atenció, sí? I hi ha ficció i hi ha el que no... O sigui, hi ha com també una línia estranya entre ficció i no. O sigui, qui està parlant? Qui és la protagonista? És l'autora, sí? O és un personatge? Sí, que són tot preguntes que jo crec que són molt interessants en aquest conte, no? Jo crec que té molt a veure amb el que deies de l'estil, no? És un estil perquè t'està explicant un conte i t'està parlant de com escriure un conte, no? Que és com, és un conte i és un metaconte, és un conte sobre escriure contes, sí? I... Però també parla d'ella, no? Bueno, almenys ho entes així, també parla d'ella, de la vivència que té amb aquest noi que està malalt i que no en sap res d'ell. O sigui, també barreja el que és la part d'imaginació amb la part real de la seva vida real. Sí. Bueno, jo crec que sempre és molt interessant quan el conta i quan, com és la presència de l'autora en el seu propi conte, perquè tendim a pensar llavors automàticament que és autobiogràfic, no? I podríem fer la pregunta, aquesta noia s'està passejant per la fageda d'en Jordà, no? Quan ha escrit aquest conte, o no, o ho ha escrit darrere de la seva taula imaginant-se que una autora passejava, no? I és interessant això, no? Perquè hem d'aprendre una mica també de distingir la veu, no? Ell posa molt l'atenció en la veu de la narradora, no? I t'està dient, és la mateixa o no és la mateixa? És l'autora que està parlant o és un personatge? I després una altra cosa que ens planteja, no? És el final acaba amb un principi, que és de la mateixa manera que comença el conte que estem llegint. Llavors, no? Què ens vol dir, no? Que moltes vegades, quan escrius un conte, el títol l'acabes posant al final, no? I potser jo crec que la cosa va per aquí. O sigui, hi ha diferents històries que jo penso que després de llegir el conte per segona vegada podem com anar desgranant, no? Et sembla, Ingrid? Sí, jo no sé, potser de parar de parlar, però clar, és com un conte que dona molt per parlar, no? Que, per exemple, una de les coses que et podries pensar que és que quan estem escrivint estem interpretant la nostra vida i estem escrivint el conte de la nostra pròpia vida, no? Que és, crec que és una de les funcions essencials del conte, és a dir, anar explicant què és la vida, quin sentit té la vida, no? I aquí és des del punt de vista d'una autora, no? És interessant. Bueno, ja... Fem una segona lectura? Sí? Al principi era el verb. La pensadora d'un presumpte conte passeja per la fageda amb xancletes de piscina. Du una bosseta negra de ganxet creuada a l'espatlla. A dins hi té una llibreta i un boli, per si li arriba la primera frase. També porta la reflex penjant de l'altra espatlla. Ha sortit d'hora, el bosc encara crepitava. La rosada feia efecte de pluja i se sentia el petarreig intermitent de l'aigua lliscant fulles avall. Avall se n'ha anat també la primera idea. Havia pensat que, sent el seu primer conte, caldria implicar-s'hi i parlar d'un tema d'actualitat, però al principi se li ha anat podrint com les cireres que ningú ha acollit. En Jawara Difú puja a l'autocar que el durà junt amb els altres 32 senegalesos a Lleida. Li han assegurat que allà hi ha feina de temporer per recollir fruita dolça. Els últims dos mots l'han portat a Cantallops, a la setmana que va passar fa 20 anys amb en Carlos aclarint presseguers. En Carlos era un nòvio d'aquells que es queden per sempre a un replec del cervell. A mesura que feien caure els brots petits de préssec i deixaven la branca ben clara, la seva relació es va anar espessint per dintre. Fa un any que no en sap res. A l'última trucada ell li va dir que el mal li havia passat al coll. Feia veu metàl·lica i gairebé no l'entenia. Que quan acabés la quimio la trucaria. Un any de silenci. Ella no gosa trucar. Ja és ben bé el cor del bosc. S'ha creuat amb una bici de muntanya
dos cavalls i tres gossos passejant els seus amos. Quan s'ha apartat del camí per deixar pas als genets, ha vist un bolet estrany i de seguida ha preparat la càmera. Té forma de rovelló gegantí amb el barret girat de l'inrevés, com un guant. Mira com ha quedat la foto i s'adona que, just al peu de la tija, hi ha un punt de podrit que sembla una porteta d'entrada. La pensadora prova el gènere fantàstic. Nordri, el nom que fa de professor de ioga, surt enfurismat de la seva casa bolet, decidit a denunciar el seu veí, el nom constructor d'Urin. Uf, diu en veu alta la rumiadora, alhora que somriu. Quina mandra, requereix massa imaginació. Tomba per un corriol estret i ombrívol que surt a la dreta del camí per on passen els carros de cavalls. Vol fugir dels pixapins, com ella. Els verds d'ara són els que més li agraden. La fulla de faig, nova de trinca, es veu tendra i brillant, forta i decidida a resistir tot l'estiu. Lluny de les veus i els clics fotogràfics, s'estira sobre la catifa de fulles, sota un faig d'escorça llisa i grisa com la pota d'un elefant prim. Segueix barrinant un bon inici. En Josep porta ja 2 quilòmetres corrent pel bosc amb l'estranya sensació que té algú al darrere. Sap que això és del tot impossible, perquè hauria sentit les petjades sobre les fulles seques del terra, però aquest pessigolleig constant que nota el clatell s'atura per fer veure que fa estiraments i gira el cap enrere. No, diu aixecant-se ràpidament. Ha sentit un calfred que li torna a recordar en Carlos, quan les primeres nits de dormir plegats li explicava històries de por. Així ella se li arrambava encara més. La que més li feia era la de l'esprit que les nits es dedicava a tallar els peus dels que dormien. S'alça el cap per expulsar-se la por i conclou que, de misteri, no. Que Pou era massa gran. Que millor serà que torni cap a casa. Que veure si el que passa és que no té res a dir. Que la humitat li ha entrat a tot el cos i que ja no hi té espai per principis de compte. L'endemà agafarà un tren a València i es presentarà a casa d'en Carlos. Sí. Serà valenta. Quan és a punt d'agafar el trencant, que la portarà on ha deixat la moto, veu un conjunt de fajos amb les branques desdoblades. Com els arbres sintàctics del col·le, sintagma nominal, sintagma verbal, nucli, predicatiu o atribut. S'atura per fer-hi una foto i llavors li ve, trau la llibreta amb el boli i apunta. La pensadora d'un presumpte conte passeja per la fageda amb xancletes de piscina. Al final és per matar-la. Al final és per matar-la. Per matar-la. És frustrant. No, res, per matar-la perquè quedes, que dius... Oh. Ara ella se'n torna a casa i nosaltres aquí amb les ganes, no? O potser no. O potser és que just tota aquesta història que ens ha explicat, no? És el conte. I no té més. Voleu comentar... Jo tinc un munt de preguntes, com sempre, però voleu comentar alguna cosa? No? Jo crec que una de les coses, no? Una de les coses que diu al principi és això, que trobo, després de llegir-ho per tercera vegada, penso, no? És escriptora aquesta noia? I o sigui, la meva pregunta és escriptora aquest protagonista? I quan comença a ser-ho? Perquè, si us hi fixeu, diu, havia pensat que sent el seu primer conte, és el primer conte que escriu. Bueno, és el primer conte que està pensant que escriurà. Potser ha escrit altres coses, no? Altres gèneres i ara decideix. Doncs vaig a provar el conte, no? Clar, al final, no sé, sí, hi ha un moment que no sé, que dubtes de si és el primer, si no, i que es llança a la piscina amb les xancletes, a veure si prova alguna cosa diferent, no? No sé, sí, però et queda la cosa... Bueno, a mi em queda el dubte aquest, sí. Queda com obert, no? No, jo penso que
Dieu que aquest llibre és un recull de contes de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu, no? Ja entès? Llavors, jo m'imagino que aquesta noia volia fer un conte per acabar el curs d'escriptura o que li durien demanar i va dir, pues, venga, va, vaig a veure si em surt la inspiració. I li va sortir aquest conte. Jo ho entenc així. Vale, però si ara us diem que no, que és una autora, no? Que és el tercer recull i que ha escrit això, què canvia? Re? O sí que canvia alguna cosa? Que segueix buscant un tema, no? Que segueix buscant un tema per començar un conte, encara que sigui ja una persona que ha escrit altres contes. Però pot ser que un dia digui, a veure si em ve la inspiració, vaig a passejar-me per la Fageda. I pot ser que ja sigui una persona que ha escrit moltes històries i aquell dia digui, vaig a mirar si em ve la inspiració. Jo ho veig així, no sé. Qui busca la inspiració? L'autora. L'autora o el personatge? Jo crec que l'autora, en aquest cas. Igual, segurament m'equivoco, però jo penso que és ella. No? I llavors és com un document de treball. Ben bé no sé el que és un document de treball. M'ho tindràs que explicar. Sí, no, estic provocant una mica, ja ho saps, eh, massa. Professora, però jo no. Jo crec que no, que l'autora del conte inventa aquest personatge i el fa xocar amb diverses dificultats per poder començar un conte, que de fet deu ser difícil. O tens una idea prèvia molt clara, no? O si no, deu ser difícil començar si no tens ja un guió al cap, no? I despista molt el personal. Quan tu has començat amb aquell nom negre que no em surt, que està buscant feina... Clar, dius, ostres, que és això quan jo he perdut el fil, no? Que dic, ara això, i de seguida veus que no. Clar, llavors ja t'aclara amb una altra cosa que no... Jo he trobat molt divertit, perquè hi ha 50 començaments de contes, vull dir, el de ioga que surt del bolet, bueno, no sé, m'ha encantat, però... I jo crec que el conte, el fet d'escriure el conte, no? A mi em ve això, no? Que l'autora està fent un homenatge al fet d'escriure un conte i el fet de que començar un conte costa. Encara que tinguis molt clar què vols dir, com començar-lo no és fàcil. I una mica penso que ens està dient això, no? Llavors, per això ja us deia, quantes històries creieu que s'estan tramant, no? Una seria el personatge que vol buscar un inici. L'altra història, quina seria? La d'ella amb el ex. La d'ella amb el seu ex, amb el Carlos es diu, amb el Carlos, no? I que, no, bueno, que decideix donar el pas a aquest. I després la dels diferents inicis que va trobant. Inclús el que li va passant també, no? Mentre va passejant per la Fageda. Per mi això també és un altre. Sí, que al final ja no sé, ja 6 portem o 7, no sé. A mi se m'acut, hi ha hagut un moment que com a aficionada a la muntanya m'ha fet com ràbia. Dic, com pot anar una Fageda que després hi ha pedres sota les fulles amb unes xancles de plàstic? És que ja m'he emprenyat. Dic, serà possible? Que poc professional del caminar. Jo penso que el fet d'anar amb xancletes de piscina és metafòric, no? Jo diria. Que és el que comentava la Mònica de tirar-se a la piscina, no? I tirar-se a la piscina amb xancletes tampoc és el més adequat. Jo crec que està allà per alguna raó. O sigui, això no, si no hagués pensat en el calçat, hagués dit amb botes de muntanya o no sé, no? Ha posat xancletes per alguna raó, no? Va a un lloc i no va preparada amb xancletes, vas a un altre lloc, no? Jo crec que té un sentit. Sí. Jo penso que busca la inspiració
i ens està dient que t'arriba quan no, no, quan no vas preparada, no? Que si la busques no la trobes i que t'arriba de la manera menys impensada, no? Jo crec que podríem parlar una hora sobre això de les canxancletes, sí. Sí, perquè jo penso, per exemple, és com, això és la prova que aquesta tia no està allà, o sigui, s'ho està imaginant, saps? I està allà a la seva taula un dia d'estiu, porta les xancletes i com que és ella, ha escrit les xancletes allà, no? En plan, estic allà però no hi sóc de veritat, saps? No, només ho estic escrivint. Bueno, això és una de les interpretacions, sí. Jo, per mi també, per mi em sembla també una reflexió sobre què és un bon tema per un conte, no? Ella està pensant i al principi diu, potser un tema d'actualitat, no? Això de, no? De la gent que ve a treballar, sí? I pensant en tots els temes, no? Per mi una de les preguntes era, quin és el tema que al final recull aquest conte, saps? Com, quin és el... tot aquest procés que fa ella, què li permet escriure, segons vosaltres? Quin és el conte real que li ha permès escriure aquest conte? O quin és el relat que li ha permès escriure aquest conte? Què? El què? Què és el més profund d'aquest conte? Jo penso en la seva experiència amb el Carles, el que li està passant amb ell, no? I que ha perdut el contacte però que el vol reprendre, vol saber el que li passa. Perquè a més, a mesura que va un dels principis, el de la por, aquest de la por, llavors això em fa recordar, i el primer igual, diu les dues últimes paraules m'han fet recordar, o sigui, sempre tot li porta cap a l'experiència i la vivència que ha tingut amb ell, no? Jo crec que al final això és el fil conductor que ho va enllaçant tot, no? Ja, em sembla superinteressant el que tu dius, perquè penso, això no havia pensat, és que aquesta línia una mica artificial que posem entre el que és la ficció i què és la, no, i què és la nostra vida o la nostra experiència, i ella en aquest conte ho il·lustra molt bé. Cada vegada que s'imagina alguna cosa, puf, li porta a la història amb el Carlos, no? I clar, és una mica així, tot el que tu pots imaginar sempre d'alguna manera té, no? Neix de la teva pròpia experiència. Ah. I després jo volia, a mi el que em fa ballar el cap d'aquest conte és el títol. Ja. Al principi era el verb. Jo és el que busco. Perdona. I després una altra cosa... O el verb. El verb, el verb, el verb, el verb. I llavors, quan parla dels arbres, no? Com fajos amb les branques desdoblades, com els arbres sintàctics del col·le, sintagma nominal, sintagma verbal, nucli, predicatiu, atribut. No, això a mi, no sé, em fa ballar el cap, no sé com ho interpreteu vosaltres. No sé, jo l'única cosa que trobo interessant és que ella està passejant pels boscos, està buscant un tema, no? Veu els arbres i de cop veu una altra cosa en els arbres, que són com unes estructures, no? Com els arbres sintàctics són com l'estructura de les frases, de com parlem, sí? I llavors és com ella veu com el significat darrere, o el significat, o els arbres com a significat, no? Com... o que tenen la mateixa estructura que el nostre parlar, no? Com ens expressem a través de les paraules. No sé com llegir-ho, però jo sí que penso que té a veure amb com trobo jo el meu... Per mi té a veure amb com trobo el tema, no? El vaig a buscar, el tema, o me'l trobo, el tema del conte? No? Ella està caminant i està buscant el tema, i en lloc de tot això que va buscar, tot ho descarta, i es troba els temes, no? Li venen cap a ella, no? No sé si esteu d'acord, eh? Jo estic aquí pensant en veu alta. Esteu d'acord amb mi o no penseu? Ella, jo crec que es va fixant en tot el que va veient conforme va caminant. Llavors veu un bolet i li venen els gnomos al cap, no? Ah, mira, un bolet i sembla que tingui una porta. Això pot ser una història.
I conforme va caminant, doncs mira, ara mira cap allà i veu una altra cosa que li recorda alguna cosa, pot ser una altra història. Per això jo penso que realment està buscant un trampolín, no? Com es podria dir, com tu ens vas ensenyar a la classe, un trampolín per començar una història. I bueno, li van venint, i al final diu, bueno, ja m'han vingut moltes, però de totes aquestes en faré una. No sé. Tindríem que dir-li que vingués un dia, si la trobéssim, i ens ho digués, perquè si no és molt complicat. Sí. Fem una crida per les xarxes, des del YouTube, si la Laura Gasdecit ens escolta, que es posi en contacte amb nosaltres. Això. A mi ara m'ha vingut un dubte. Quan has recordat lo del bolet, de fet és l'únic moment en què surt un personatge. No. Perquè el professor de ioga no se suposa que viu dins del bolet i surt a fora per emprenyar-se amb el veí, no sé què, i després el talla, clar. El professor de ioga és un nom que es diu Nordri. Mira, Nordri, el nom que fa de professor de ioga, surt enfurismat de la seva casa bolet, decidit a denunciar el seu veí el nom constructor d'Urin. Després hi ha el temporer, que és en Jaguara Diof, val? Que és el que puja a l'autocar, que el durà junt amb els altres 32 senegalesos a Lleida. I després hi ha en Josep, que porta ja 2 quilòmetres corrent pel bosc, amb l'estranya sensació que té algú al darrere, que és l'inici previ a parlar de l'Alan Pou. I l'últim, que és la pensadora. Per això que al principi era el verb, no m'acabo, perquè si fos a me, al principi era el verb, no... No, però al principi era obert. No sé, potser té a veure amb el... No, el verb és el fer, no? És una acció, no? I jo ho interpreto potser el fet de començar, és com comença a escriure i ella el comença a escriure, comença a buscar i ho transforma en conte, no? O sigui, en plan, abans de tenir la idea, abans... Començo a escriure el conte, ho començo a fer, no? Però a mi això m'ha fet pensar quan fa l'exemple dels arbres, de les branques entortolligades amb aquestes parts gramaticals i d'això, que t'he fet, la connexió que jo hi faig és que verb en llatí vol dir paraula, no vol dir només el verb en el sentit gramatical. Llavors hi veig més sentit, si és així, no? Sí, cobra una mica més sentit, no? Així. Bona aportació, Anna. Nosaltres el llatí, a mi se m'escapa. No sé, què més? No, i és curiós també que la protagonista del conte, o la que suposem que és la protagonista, que és aquesta pensadora, no? L'anomena com la pensadora, la rumiadora, val? No diu l'escriptora, no diu la tal. Diu, apel·la al fet aquest de rumiar, no? Quan et poses a escriure. I després a mi el que també m'ha... que forma part del seu estil, ja, i així, però... que la pensadora està molt com... molt en unió amb la natura, no? Perquè, no? El bosc crepitava, no? La rosada feia efecte de pluja i se sentia el petarreig intermitent de l'aigua lliscant fulles avall. Avall se n'ha anat també la primera idea, no? O sigui, és com que tot el que li passa ho relaciona molt amb l'entorn que l'envolta, no? Que també és una manera, quan escrius, no?, que et connectes també amb aquest entorn. Sí, cosa que em fa pensar que les comparacions moltes vegades tenen a veure amb
amb la natura o el cos, no? Com diu, com, quan parla del Carlos, no? Perquè hi ha algunes, com algunes frases que he subratllat perquè m'agrada com descriu les coses, no? I diu, era un nòvio d'aquells que es queden per sempre un replec del cervell, no? Per exemple, o sí, no? I llavors diu, quan està parlant de que anaven aclarint presseguers, no? Llavors va fent servir no? aquesta acció per descriure la seva relació i diu, a mesura que feien caure els brots petits de préssec i deixaven la branca ben clara, la seva relació es va anar espessint per dintre. És xulo, eh? Sí, és com el no? Aclarint seria, no? Aclarint presseguers era com a l'inici i com quelcom fresc, no? I bonic, i llavors quan s'espesseix és el contrari, no? A mi aquest contrari d'aclarir i espessir també l'he remarcat, no? I llavors també hi ha alguna cosa que em fa molta gràcia perquè nosaltres tenim un gos i jo moltes vegades ho dic, no? Diu, s'ha creuat amb una bici de muntanya, dos cavalls i tres gossos passejant els seus amos. Sí, i una cosa que és com res, és una descripció però que m'ha agradat molt perquè m'agraden molt els fajos, que diu, sota un faig d'escorça llisa i grisa com la pota d'un elefant prim. I he pensat, és que és aquest el color del faig. Sí o no? Sí, m'ha agradat això. Sí. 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 Després hi ha un verb, que és el sacsa al cap, no? Que pel context saps que vol dir sacsejar, però jo no l'havia escoltat mai, no? Ni l'havia llegit mai, sacsa al cap, i m'ha agradat. Sí. Sí. Però ara estava pensant, arrel del que deies, la Ingrid, realment la part més emotiva està amb la natura, però sobretot està amb aquesta antiga història d'amor que li va sorgint i torna a sorgir com si fos una distracció, de fet, no? Que li impedeix continuar buscant el començament del relat. Clar, si ho penses, i jo crec, jo no sé vosaltres, però jo vull saber si aquest Carlos està viu. O sigui, és com si en el conte, ell està buscant un tema i té un conte que li està brotant contínuament a dins del conte, i, no? I nosaltres, bueno, jo com a lectora vull saber com està ell, no? I al final acaba amb un conte que és un metaconte que encara no ens deixa tranquil, no? També jo crec que una mica és una manera de fer-nos conscient de com volem saber, com volem que les coses acaben bé, no? No? I no? Tens la sensació, ja, però encara no has anat a veure el Carlos. Ara no sabrem si el tio està viu o no, no? A mi el que m'ha colpit així una mica és quan ha decidit, demà agafaré el tren, l'aniré a veure. Jo hagués pensat, el trucaré, o sigui, no me'n vaig a València. I si ja no hi és? És que he pensat, i si s'ha mort? O sigui, és molt heavy que arribes allà i aquesta persona ja no hi és, no? Però no, o sigui, passa com de 0 a 100, no? I sí, jo també m'he quedat amb la cosa aquesta, o sigui, aquest home encara està o no està? No sé. És que amb això de trucar es sembla molt fàcil, però jo, per exemple, ara fa poc em vaig enterar d'un amic que per WhatsApp em va dir que tenia càncer de coll, no? Llavors jo no m'atreveixo a trucar-lo perquè no sé si pot parlar. Ah, bueno, sí. I només m'escriu, o sigui, ara tengo una prueba dentro de un mes, tal, jo li pregunto què tal, com ha ido la prueba, em contesta, bueno, cuando esté mejor ya hablaremos. Jo no m'atreveixo a trucar-lo perquè no sé si pot parlar o no. Vull dir, per això m'ha vingut a la memòria per aquest tema, no? I penso que podria ser veritat, de que realment té un amic, que podia haver sigut un nòvio, i que li va dir ja et trucaré quan estigui bé, i no la truca, i ella no s'atreveix a trucar perquè igual pensa que no pot parlar. O que no està. O que està esperant a veure si ell truca, no? I potser sí que li va rondant mentre pensa, oi, escriuré un conte, i de cop i què faré, i què deixaré de fer? Bueno, no sé. Igual no té res a veure amb això, però que no és tan fàcil trucar quan algú t'ha explicat això. Sí. Bé, i que s'ajunta això i el fet de que és el seu ex i que sembla, no?, que quan tu acabes una relació tampoc has de tenir moltes ganes
no? I potser l'única cosa que l'apropa a l'ex és el fet de saber que té un càncer, perquè si no, ella potser no voldria saber res del seu ex, no? Però el fet de saber que té un càncer de coll i que li han de fer la quimio i tal, i aquest any de silenci, que els silencis a vegades diuen molt, doncs clar, és el que la fa estar pensant constantment en ell, no? És curiós perquè enmig del conte, que, no, que és divertit i que hi ha aquest toc de quimio, no? Càncer de coll, no sé què. I llavors almenys apel·la als lectors, no? Que podem tenir o no algun cas a prop, i llavors és com, ui, no? ens fa pensar amb el Carlos i pensar, ostres, estarà viu? Estarà mort? Què li deu passar, no? Jo això també ho he pensat, que ho ha fet com que estratègicament, quan cau la paraula quimio, és com de... vale, que et canvia tota la... No? Perquè fins ara ha parlat d'aquesta relació, tu els veus allà amb els presseguers, un estiu, fa molt de temps, no? Clar, i de cop canvia tot el, tota la perspectiva d'aquesta relació. No? Ah, no. Pensava que deies alguna cosa. Ella ja diu que té un bon record. Sí. Ella ja diu que té un bon record d'aquesta persona, que potser no el vol en cap altre sentit, però com a amic té un bon record i vol saber com està. Pot ser això. Jo crec que més o menys... Jo crec que li hem tret molt de suc, aquest sí. Conte. És curtet, l'hem pogut llegir dues vegades. No sé si a vosaltres us queda alguna cosa que voleu destacar d'aquest conte. No? Jo crec que podríem dir... Una altra última cosa, eh? Em fa gràcia perquè ella s'autoproclama pixapí. I potser un pixapí aniria amb xancletes de piscina a la Fageda, eh? Potser. O bé, instal·lem la Fageda d'en Jordà a Austràlia, on tothom viu amb xancletes. Cosa que a mi m'ha posat els pèls de punta, perquè van al mig d'un bosc amb pedres i... diguem, ben nets i acondicionats d'alguna manera, però bueno, que si vas amb unes bambes vas millor, i allà tothom va o descalço amb xancles, clar. Per tot arreu. Llavors, no sé. Clar, jo em perdó, eh? Jo he dit la Fageda d'en Jordà, però no ho diu enlloc, eh? Com si només hi hagués una, eh? Sí, sí, sí. Sí, hi ha moltes fagedes. Doncs res, ho deixem aquí. Sí, molt bé. Doncs ens acomiadem de totes. No sé si l'Anna volia portar una última cosa. No, se m'ha acudit que realment la fascinació que té entrar dins del món del cap, de l'ideari de cada escriptor, perquè és que entres en un terreny desconegut. Vull dir, cada escriptor et ven i s'inventa i el que vulguis, una història que a vegades hi entres amb dificultat, a vegades menys, però que és riquíssim el que estàs descobrint, perquè no té res a veure amb com penses tu, potser. A mi a vegades em dona aquesta impressió de dir, oh, ostres, no sé per què t'ha acudit a la vida. I clar, ho agraeixo moltíssim, perquè és que et dona perspectiva, no? Mm. Molt bé. Doncs gràcies, Anna. Gràcies a totes per estar aquí i a les persones que ens estigueu escoltant a través del YouTube. Comentar-vos que el dia 2 de juny serà l'última sessió que farem, però la farem diferent, serà al Tarambana. Farem un recital de contes a partir de 6:45 de la tarda i esteu convidats. Amb la presència d'algunes autores de les que hem anat llegint fins ara, hi haurà música en directe, hi haurà il·lustració, serà una vetllada bonica. Així que us hi esperem. Gràcies.